L'Agència Valenciana de la Innovació treballarà perquè la I+D+I aconseguisca una presència real en tota la comunitat. Així ho ha destacat el president de la Generalitat, Ximo Puig, en la inauguració de la Fira Destaca 2016 de Vila-real. El cap del Consell ha afirmat que es necessita més productivitat per a superar el dèficit de transferència tecnològica existent en el sistema valencià d'innovació i ha assenyalat que Destaca Vila-real és el certamen més important d'innovació al territori valencià. Per a la Generalitat, la productivitat és la clau. Productivitat en el terreny social, per a reduir l'atur i aconseguir un mercat de treball on les ofertes d'ocupació es troben al nivell de formació que acumulen joves i, en general, els treballadors i treballadores, que s'esforcen permanentment per preparar-se. En els pròxims mesos, segons ha avançat Puig, començaran a funcionar els primers programes vinculats amb l'Agència Valenciana de la Innovació, que s'articularan amb el treball que ja està duent a terme l'IVACE. Una agència que promourà que els centres de recerca resolguin problemes plantejats per les empreses, que les compres d'administracions públiques també siguin vehicle d'innovació. En definitiva, que el I+D+I no es trobi aïllada en un punt de la cadena de valor, sinó que impregne aquesta des del principi fins al final. El president també ha defensat que una major productivitat contribuirà a elevar els salaris, a aconseguir beneficis per a l'expansió de les empreses i a la convergència del nivell de renda de la societat valenciana amb la mitjana espanyola.